Alain Turner ha estat crucial a la meva vida, tant com director com com persona. Amb ell vaig començar a ser productora, vaig passar de realització a produir. Amb ell vaig crear la meva primera productora, que es diu Messidor, amb honor a ell i a aquesta meravellosa pel·lícula. Ell em va ensenyar sobretot a tenir una mirada diferent cap al món de la producció, a buscar sempre l'equilibri, a que una pel·lícula no és el seu rodatge, sinó que la seva una pel·lícula és produir-la des de que el moment que penses en una idea, amb l'idea de la pel·lícula, fins al final que la portaràs als ulls dels espectadors. Us proposo aquesta meravellosa pel·lícula de dues noies de procedències molt diferents que es troben en el camp per poder descansar de les seves vicissituds. I vull fer-vos una pregunta al final de la projecció de quines similituds trobeu amb aquest guió de l'any 79, amb aquesta pel·lícula, amb una pel·lícula que va fer el 91, el Ridley Scott. Aquí us ho deixo. Volia triar una pel·lícula nòrdica i, com no, Von Trier. Per això us proposo endinsar-lo amb aquesta intensitat emocional i desemmascarar les idees i emocions que ens proposa el Von Trier. El sacrifici, l'obediència, la fe estigmatitzada, l'entrega incondicional a uns homes que passen a ser figures passives és principal en aquesta pel·lícula, on l'Emily Watson, en estat de gràcia, la dona obligada pel seu marit, pel seu amor, a entregar-se a altres homes. Per sort, la narració està separada per capítols amb una presència enmig d'intervals musicals que ens permet frenar la intensitat emocional i acaparadora en què ens arrossega el Von Trier. Disfruteu-la. He triat Apocalipsi Now perquè és la pel·lícula necessària per entendre el segle XX. És una fantàstica adaptació del Coppola, del Cor de les Tenebres de Joseph Conrad, que ens porta des del riu Congo al riu Unknown. És un viatge a la degeneració humana quan el mal ens rodeja per tot arreu. El Apocalipsi Now Redux, el que em va encantar d'ella és que, a més, aprofundia sobre el que era el colonialisme amb la seqüència nova dels francesos i les seves batalles intel·lectuals mínimes, no?, de socialistes i comunistes i visions mínimes. I després, en una època en què va sorgir els hippies, la gent jove creia que tindria un altre món i es barreja amb la droga, amb el no futur i amb l'horror. Jo crec que hi ha seqüències que tots ens han quedat gravades i que, si no l'heu vist, l'heu de veure. Us heu de sentar a les 3 hores, l'heu de mirar. I hi ha algo que també podríeu recuperar, que és el making of de la pel·lícula. És a dir, veure com es va fer aquest rodatge, que va ser un rodatge salvatge. És una pel·lícula, focs, explosions, napalm, el mal, assassins, mort i l'horror. L'horror, l'horror. Us proposo endinsar-vos amb una passió. La passió que sent un adolescent cap a un altre home. Adoro Patrice Segon, l'adoro com actor, com director de teatre i com director de cine. I he volgut triar L'home ferit, L'home blessé. Com ell diu, no és una pel·lícula sobre l'homosexualitat, és el relat de la passió i el seu aprenentatge. Aprenentatge de la vida, aprenentatge de la traïció i estimar el traïdor. Anar fins al final de la passió amorosa. Jugar amb el perill, jugar amb el foc. Amb la meravellosa interpretació del Vittorio Messiaen i els primers passos del Jean-Luc Anglada. He triat aquesta pel·lícula també perquè era la preferida del meu amic periodista Pablo López. Pablo, espero que la vegis amb nosaltres.
He triat aquesta pel·lícula de Mike Leigh perquè m'encanten les històries on el que és obvi es desfà, s'enfonsa. La diferència del Mike Leigh amb els altres directors anglesos de la seva generació és que la seva mirada sempre té un punt final optimista. De fet, la sinceritat, l'amor, el perdó, la comprensió a les relacions familiars. Hi ha una frase que m'encanta d'ell, que és: la família treu el pitjor de nosaltres, però al final hem de tornar perquè no tenim res millor. Inconscientes va ser la primera comèdia que jo vaig produir. Quan me la van proposar, em va fer quasi por perquè mai havia entrat en el món de la comèdia. I entrar en el món de la comèdia amb el Joaquim Maristrell, que és un gran guionista, director i des d'aquell moment amic, va ser molt emocionant, em va obrir un bon nou. Us proposo aquesta comèdia d'embolics sobre la inconsciència, sobre el psicoanàlisis, ambientada a una Barcelona de 1913 cosmopolita, oberta als canvis, provocadora. Ens trobarem amb dues ments, amb dues maneres de pensar. L'Alma, una dona moderna amb les, que segueix les idees revolucionàries del Freud, i el Luis Tosar, el Salvador, que està amb les seves idees obsoletes, però enamoradíssim, i és una comèdia sobre l'amor, el psicoanàlisis i la bogeria. Veieu-la. No podia deixar de proposar-vos Tierra y Libertad. Imagineu-vos el 1994, la meva segona producció, i que et proposin coproduir amb Anglaterra, Alemanya, una pel·lícula sobre un fet de la Guerra Civil amb el Ken Loach. Em va entrar el pànic. L'interès del Ken de rodar aquí, a Barcelona i a Aragó, era donar la màxima veracitat a aquesta història i, sobretot, trobar-se amb les persones que van viure aquests fets. Gràcies a això vaig conèixer quantitat de lluitadores que després he tingut contacte amb elles fins a la seva mort. El Ken condueix els actors al límit, els fa viure el que han de representar. Els actors no llegeixen el guió, els fa viure. La pel·lícula va tindre molta preparació i quan vam començar el rodatge, el vestuari ja estava viscut. La Rosana ja tenia malmès el seu peu. Tots ja sabien que eren els milicians, ja cantaven les seves cançons, havien viscut la pel·lícula. Per això aquesta pel·lícula té tanta veracitat. En l'any 1989 estava al Festival de Venècia amb l'equip de Cinema 3 i el Jaume Figueres anava a fer una entrevista al Peter Greenaway, que presentava The Cook, The Thief, His Wife and His Lover. Perdoneu l'inglès, eh? El cuiner, el lladre, la seva dona i el seu amant. Va aparèixer el Peter Greenaway amb el seu anglès perfecte. Fent càtedra, ens va introduint al seu món. Em pregunto, com és possible que aquest gentleman pugui crear una història tan crua, impactant, tan violenta, d'una bellesa tan dolorosa que t'arrossega i et fa vibrar amb la música del Michael Nyman? Una pel·lícula meravellosa. Com es pot crear tanta bellesa amb tanta violència? Aquí us ho plantejo.